Benvinguts una setmana més a les recomanacions que us fem des de la llibreria Les Voltes. Aquesta setmana us en portem unes quantes, que són novetats que ens han arribat recentment a la llibreria i que volem compartir. La primera d'elles és aquest El ball de les boges, de Victòria Mas, que ha editat Salamandra. És una novel·la que ens porta al París de finals del segle XIX, a un centre de salut mental, un sanatori, on les internes són totes dones i hi treballa Charcot, que és un dels psiquiatres que seria un precursor de les teories de Freud, i Charcot té en aquest sanatori algunes de les malaltes que són objectes d'estudi, i el que fa és sessions magistrals en públic on practica la hipnosi i la gent queda meravellada veient el que els hi passa a aquestes dones. En aquesta història hi ha dues protagonistes. Una és una de les infermeres responsables de supervisar aquest centre i l'altra és una noia que hi ingressa. No us desvetllaré el motiu ni com és aquest procés, però sí que entre elles dues s'estableix un vincle particular. I tot plegat el que fa és girar entorn d'aquest ball de les boges, que és una festa que se celebra un dia a l'any, a la mitja quaresma, on el sanatori s'obre a tota l'elit parisina, a la gent de l'alta societat que hi va per fer allò, socialitzar i ballar i celebrar aquesta festa. És l'únic moment de l'any en què aquest centre s'obre a la resta de París. I per dir-ho així, la gent pot veure aquestes dones que són allà tancades. Aquesta novel·la és un clam contra l'estigmatització que viuen aquestes dones pel fet de ser dones i per posar-los aquestes etiquetes de ser malaltes, perquè veureu que la majoria són dones que simplement han anat allà perquè les han de treure del mapa per algun motiu o per un altre. És una reflexió molt interessant, molt punyent, i que està escrita d'una forma molt llegidora i que crec que pot donar molt de sí. Així que us recomano molt també aquest ball de les boges. Una altra recomanació que us faig, aquesta sí, amb 1000 dosis d'entusiasme, perquè és una de les meves escriptores de capçalera, és Delphine de Vigan, que torna a les lleixes de novetats amb aquestes gratituds, amb traducció, com sempre, d'en Jordi Martín Lloret i que edita Edicions 62. La portada és preciosíssima, que emula les edicions en altres llengües. I en aquest cas, Delphine de Vigan, amb moltes dosis de la seva sensibilitat i el seu poder per fer amb un llenguatge molt senzill arribar al fons de les emocions, ens explica el declivi d'una protagonista, que és la Mitxka, que al fer-se gran va perdent les paraules. Té un deteriorament que li provoca que mica en mica no trobi les paraules per poder-se expressar. Ella, que havia sigut correctora i una gran experta en paraules, es troba immersa en aquest procés. Tindrà dos acompanyants en aquest procés molt entranyables. Per una banda, la Marie, una noia que l'ha visitat des de ben petita, que, per dir-ho així, és com una filla, i en Jerome, que és el logopeda que l'ajudarà a intentar treballar. Entre tots tres és una bombolla de tendresa i també de destacar això, la importància de les paraules, de les coses que diem i que no diem, i també el record, de tancar les ferides i el pas del temps. Un llibre que us recomano moltíssim, així com tota l'obra d'aquesta escriptora que tenim la sort que segueix escrivint i que ens segueix arribant en català. Aquí queda aquestes gratituds. Ara també és el torn d'una altra novetat molt i molt esperada, que aquesta us confesso, encara no l'he llegit, però no puc esperar a parlar-vos-en. És aquest El primer emperador i la reina lluna, una nova novel·la d'en Jordi Cussà Balaguer, que edita Coma Negra. Us l'anuncio i us l'ensenyo i us la recomano perquè Jordi Cussà és un dels grans i millors narradors que tenim en llengua catalana, perquè feia molt temps que no treia una novel·la nova i perquè realment és una excusa perfecta per poder-vos parlar d'algunes obres d'ell que sí que he llegit i que quan haguem llegit aquest també en parlarem abastament. En aquest cas, aquí ens transporta amb una novel·la que ens expliquen d'aventures a la primera dinastia de l'emperador xinès, que em sembla que és en Qin Shi Huang, i en tot cas, quan ens hi endinsem us en parlaré abastament, però aprofito per recomanar-vos aquesta obra seva, que és potser la seva
el seu cavall de Troia, per dir-ho així, i mai millor dit parlant de cavalls, aquests cavalls salvatges, que va editar l'Albí. Disculpeu. En aquest cas és una obra que ha passat a la posteritat de la nostra literatura per ser una obra doncs, totalment trencadora, per ser, tal com l'autor ha dit moltes vegades, terapèutica. En el seu cas és una immersió en tots els sentits als anys 80 i 90 en el submón de l'heroïna i de les addiccions, que pot semblar que és un món molt llunyà a molts de nosaltres, però que realment el que trobem aquí és un collage de personatges, d'històries, amb moltes dosis de realitat, viscudes pel propi autor, que ens posen cara a cara amb un món doncs, que ha existit i que, tot i ser molt fosc, pot conviure doncs, amb l'art, la creació, la poesia i l'amor. Us el recomano molt perquè, a més, el seu estil narratiu és extraordinari, el seu domini de la llengua també, i hi ha un abans i un després de llegir Cavalls salvatges, i si no, m'ho dieu. Va, aquí queda. Per últim, una novetat que avui mateix estrenem i que arriba a les llibreries. Aquest és una novetat per als més joves, una novetat per potser diríem a partir de 10-12 anys. És aquesta Capitana Rosalie, d'en Timothy de Fonbelle, amb il·lustracions d'Isabel Arsenault, amb traducció de Marc Donat, i que edita Animallibres, amb aquesta col·lecció que és l'Arca. En aquest cas, la protagonista és una nena que viu amb la seva mare, el seu pare ha marxat a la guerra, i com que la seva mare treballa en una fàbrica d'armament durant la guerra, ella passa les hores a la classe, a l'escola, vaja, a les aules dels alumnes més grans. Ella per això està de servei, per això és la Capitana Rosalie, i compartim les estones amb ella en aquestes missions que ella ens va explicant, mentre als vespres llegeixen les cartes que arriben des del front. No us desvetllaré gaire més d'aquesta història, però sí que és un cant a l'amor per la lectura, a la força de les paraules i a la duresa que és doncs, una guerra, no? I a més, en aquest cas, hi ha unes il·lustracions precioses que crec que acompanyen fantàsticament bé una història com aquesta, que és molt commovedora i emotiva. Així que us la recomano molt. Parlant de recomanacions, comentar-vos que a partir d'ara també podreu entrar a la nostra pàgina web, a llibrerialesvoltes.cat, i podreu demanar les vostres recomanacions personalitzades. Responent a 4 preguntes molt senzilles, podreu rebre de seguida resposta i un ventall d'opcions per adaptar-nos a la lectura que estigueu buscant en aquest precís moment. Així que us animo a que exploreu també aquesta possibilitat. Una altra cosa que us vull recordar és que demà dijous presentem aquest atles Manual d'Història de Catalunya de Rafael Dalmau Editor, fet per en Víctor Hurtado, que presentem a l'Auditori Josep Irla de Girona a les 7 de la tarda i que ens acompanyarà el president Quim Torra, que emetrem aquesta presentació també a les nostres xarxes i per Televisió de Girona, però que podeu venir presencialment si així ho voleu, així que no us ho perdeu perquè serà molt interessant. Res més, podreu també trobar a la mateixa pàgina web, llibrerialesvoltes.cat, tots els vídeos amb les recomanacions que us anem fent setmana a setmana. I res més, moltíssimes gràcies. Reivindicant el passat ens projectem al futur. Davant els grans canvis volem ser actors, no espectadors. Conservant l'essència, apliquem les noves tecnologies. Afrontem la incertesa reinventant-nos, començant per la imatge, mantenint els colors i els arcs que ens soplugen.